Esta és la resolució favorable a la nostra al·legació a la modificació puntual del Pla Parcial Europlataforma Intermodal, un projecte que pretenia canviar l'ús de més de 2.500 metres quadrats de zona verda a industrial, afectant dues alqueries del segle XIX, amb un nivell de protecció de grau 1. Parlem de les alqueries de Sant Josep i dels Frares, que anaven a ser traslladades a una altra zona, cosa que suposaria la seva completa destrucció, que inclou frescos, estructures tradicionals i molts altres elements patrimonials. Fins i tot l'arquitecte municipal al seu informe ho qualificava de despropòsit, aquesta intenció. Avui és un gran dia per a tot Vila-real i especialment per al moviment veïnal que fa uns mesos va fer que este projecte es paralitzara, ja que anava a suposar un greu perjudici al nostre patrimoni històric. Hem aconseguit que les alqueries es mantinguen al seu emplaçament envoltades per una zona enjardinada, per a que tot Vila-real les puga gaudir. Des de Compromís continuarem amb iniciatives i propostes que ens ajuden a conservar el nostre patrimoni històric.